Un dels accidents que gairebé tots hem patit són les ferides, ja siguin en forma de rascades, talls o contusions. Aquestes lesions són molt habituals perquè la pell és la primera barrera de defensa del cos i es pot danyar en situacions molt diverses. Quan la ferida està oberta, és fàcil que s'infecti si no es cura bé. Normalment va acompanyada d'una hemorràgia, és a dir, d'una pèrdua de sang i d'altres fluids del cos. En talls i rascades, és primordial que intenteu que no s'infectin. Abans de res, renteu-vos les mans i si teniu guants d'un sol ús, és preferible que els feu servir. Si hi hagués hemorràgia, l'hauríeu de controlar tal i com se us explica en l'apartat següent. Si la ferida està bruta, poseu-la sota aigua corrent per netejar-la. Assequeu-la amb una gasa i cobriu-la amb una d'estèril. Netegeu la zona del voltant de la ferida amb aigua i sabó. Després, assequeu-la i, si cal, poseu-hi un apòsit. Si la persona afectada no s'ha vacunat mai, no està segura de les dosis que ha rebut o fa més de 10 anys de l'última vacuna, el millor és que vagi a un centre sanitari per veure si li cal la vacuna del tètanus. També s'hi ha d'anar si l'hemorràgia no s'atura, si té algun cos incrustat, si ha estat a causa d'una mossegada o si s'ha infectat. En resum, un tall o una rascada l'heu de tractar amb les mans ben netes o amb guants d'un sol ús. S'ha de controlar l'hemorràgia. Heu de rentar la ferida només amb aigua. Netegeu el voltant amb sabó i cobriu la ferida amb un apòsit. Una hemorràgia abundant o greu pot fer impressió, però guardant la calma la nostra ajuda serà molt més efectiva. Vegem quins són els passos a seguir en aquests casos. Abans que res, és millor prevenir i posar-se guants d'un sol ús si s'entenen. Si és necessari, traieu o talleu la roba per deixar la ferida a la vista. Si no hi ha res incrustat, pressioneu la ferida amb els dits o amb la mà sobre un apòsit estèril o un drap net sense borrissol. Si hi hagués algun objecte incrustat a la ferida, hauríeu de vigilar de no pressionar-lo. Estireu la víctima en un lloc pla i estable i procureu mantenir el cos calent. Si s'ha utilitzat un apòsit, apliqueu-hi una vena de manera que es mantingui la pressió, però que no talli la circulació de la sang. Si tot i així continua l'hemorràgia, cobriu-la amb un altre apòsit i torneu-la a embenar. Assegureu-vos de pressionar en el lloc correcte. És important no treure mai el primer apòsit que s'ha col·locat perquè la ferida podria tornar a sagnar. També és necessari que previngueu a la víctima de beure, de fumar o de menjar, ja que podria empitjorar la seva situació. Per acabar, truqueu al 112, si no ho heu fet abans, i tingueu cura de la víctima fins que arribi l'ajuda mèdica. Recordem que es recomana tractar les hemorràgies amb guants. La manera de fer-ho és la següent. Aparteu la roba per deixar la ferida visible. Pressioneu l'origen de la sang amb un apòsit. Estireu la víctima en un lloc pla i estable. Manteniu la temperatura corporal. Embeneu la zona i manteniu la pressió amb els dits. I, finalment, truqueu al 112. Finalment parlarem d'un tipus d'hemorràgia molt comuna. Ens referim a l'hemorràgia nasal. Normalment és el resultat d'un cop, d'esternudar o de mocar-se i sol aturar-se fàcilment. Es recomana que feu seure la víctima perquè inclini el cap endavant i així es dreni la sang de les narius. Si tirés el cap endarrere, la sang podria baixar per la gola i provocar-li vòmits. Indiqueu a la víctima que respiri per la boca i que es pinci el nas amb els dits just per sota de la part dura. Doneu-li un mocador net i demaneu-li que intenti no parlar, empassar, tossir, escopir o inhalar. Passats 10 minuts, ja pot alliberar el nas. Quan l'hemorràgia hagi parat, sense moure la posició del cap, netegeu al voltant del nas. Per acabar, aviseu a la víctima que haurà de quedar-se quieta durant un parell d'hores. Per evitar que l'hemorràgia es repeteixi, se li recomana no fer esforços ni mocar-se. Així doncs, tal com hem vist, l'hemorràgia nasal es tracta de la següent manera. La víctima ha d'inclinar el cap endavant i no endarrere i cal que pressioni el nas amb els dits. El nas es pot despinçar un cop hagin passat 10 minuts. El netegeu i cal que recordeu a la víctima que es quedi quieta un parell d'hores.